Primerament vam pelar i picar els alls en un morter. Seguidament vam posar el rovell de l'ou i finalment vam tirar l'oli molt a poc sense parar de remenar. El senyor Paco ens va explicar que la recepta de l'allioli prové del poble egipci. Després de l'explicació van venir la pràctica. Ens van separar en 2 grups i nosaltres vam fer allioli. El cap de setmana del 25 al 27 de febrer, a l'Embre de Jesús, es celebrarà la 7a Fira de l'Oli de les Terres de l'Ebre i es duran a terme moltes activitats. Una d'aquestes és el concurs de fer allioli i per això els mestres del morter van vindre al Daniel Mangraner a ensenyar-nos a fer aquesta recepta. A l'alumnat del cicle superior, aquesta experiència ens va resultar molt divertida i enriquidora. I han lleixat i Gemma Colomer del Daniel Mangraner Ràdio.